Benvinguts i benvingudes i gràcies per ser aquí. A continuació us presentem l'obra de teatre titulada Llar d'Ocellat. Coneixereu una família formada per l'Eladi, de professió banquer, i la Matilde, la seva dona, mestressa de casa. Tenen dos fills, la Cèlia i l'Eduard. Ai, sense oblidar-me de la sogra, les veïnes, els amics dels fills. En fi, millor que ho descobriu vosaltres mateixos. Us deixem amb el primer acte. Desitgem que us agradi. La bossa va pujant. El meu equip de futbol ha guanyat el partit i jo de vacances. Es pot demanar alguna cosa més? Janet, podries fer damunt del sofà? Una altra vegada? Crec que pugem unes 800 o 200 cops. Ho sento molt, Eladi, però... Ho sento molt, Eladi, però em faré la vista. Això com ho troba la mestressa? Perfecte, això trobo perfecte, encara que... No et tallis, dona. Què passa ara? Així està més perfecte. Maria, tinc un mes a la premsa que de començar. Vaig a ser començar tota hora per això és tranquil·la amb una estudeta. Ho sento molt, Eladi, però ja saps que la meva forma de ser. I ara perquè et relaxis, baixo un moment a sobre a comprar unes cosetes. Adéu, que descansis. Adéu, Matilde, compra tranquil·lites, no tinguis pressa en dinar. Mira que está para ti. Es el señor Madrid de Nazaret. I pots estar relaxats. Per cert, habéis la pàgina dels successos? A mi és una que més m'agrada. Perquè va ser que cosa malament. No s'ho podré quedar, però divendres ens vam parlar de cinema. Vam parar una vegada? Si pares últimament no puc llegir. Perdó, quin dia és aquest home? Sap? Sabeu la senyora Joana? No dius que fes feina tu? No creus que t'has de portar la granja, per exemple? ¿Sabes perfectamente? No te pasa nada. Ya, Maxi, lo formaré. Eduard, baixa'm tu ara mateix! He dit que prou aquesta música! No sé per què t'has enfadat tant. Pues aquesta música és igual del Paraguai. El Paraguai o sigui que a vostès no li faltar. Necessitem escoltar molta música vostès. Per comprar igual que ell. A mi el que m'agrada és el que toca la guitarra de la calle. Si pogués tocar igual que ell seria una passada. Quin nom per un grup musical? Les cares bones sembla ells. Aquest jovent... No sigui que les home. Els joves volien mirar de aquestes músiques. El que escoltàveu vostès està una mica passat de moda. Ara el que no són els grups musicals que fan i que tenen un ritmes bonics. I el teu paratge, tu què et penses d'això? Jo he de comprar aquest valor i he posat aquesta música de qualsevol mundial. Sí, home, soc jo, però encara t'he produït. I si ara li vaig i li explico aquesta teoria, em fa creure que en 2 segons enviant-me a estudiar. Doncs no vull sentir mai més aquest vessant que s'estigui a casa. A veure, nois? D'acord, anem a disfrutar-la amb més tranquil·litat. Adéu, papi. Vinga. Sebastià, ves obrir la porta. Ho sento, cada algú, aquí us més. Calma, que surt la Maria sobre la porta. On s'ha vist això? Bon dia, la nit que fa avui on van les festes. El seu té relació amb l'escriptura i la comunitat. Què tenia per tant? Que no hi és a la tele? No he vist. Alguna cosa més?
Doncs sí, perquè ha demanat la Mònica d'Escola. Mira que bé, baixes al súper i anaves a tu mateix. El meu gos és més persona que tu. Adéu, i que tinguis un bon dia. No he volgut mai. Adéu, Lenin. Hola, Papuchi, què fas aquí? Alves. Bon dia, Sant Donat. Mira, mentre un xiquet ja em vaig a que passi de moda. Jo t'entenc, però no cal que m'expliquis. Soy Irene, que d'aquí un moment ens comunicarem a YouTube. Un especial d'or. Tia, quina sort. Podem veure amb la gent que estan més lluny del pare Pacífic. Això mires tu, però qui està com un tren és en Carlos. I en Dani i en David estan com un pa de pessic. What do you say? I think I'd be crazy, hoping a stranger saves me, or save me from myself. I chose beautiful. Sergio, prou! I n'estic fent separat. Entre un somni i el grup de boig, me'n vaig a fer un tomb. Aquesta meravella, la Bíblia se'n va per una red. Això no troba tant. I feel your pulse on me. I need to hear your speech. Be okay. Hey, there's a familiar rush when your fingers touch me everywhere. Are you an angel falling to stop me from stalling? You set me from myself. 'Cause you're so beautiful. I go crazy up. Take a deep breath and go in. 1, 2, 3, 4. Shot, drop. Com ja dic, cada any va ser un mal començament de vacances. Deu ser que no està acostumat a estar a casa. Sort del seu amic Feli. Ho deixem amb el segon acte. Ah, vale, doncs ja hem dit la fecha per la setmana que ve. Perdoni, senyor. No passa res. Home, Gati, ja no sou dels meus amics? Perdona, Félix, però ara no va tenir paciència. Com esteu tots? Molt bé, crec que millor amics. Si algun falta psicòleg no em falla, jo diria que tens algun problema. Com has de rebre que estic sempre estic en plena. Ah, no puc marxar. Si es pot saber de què es tracta? La meva nena és un munt de dents insuportable. L'adoro, amb ajudant. Veïna, el meu fill, els seus amics. Els fills de la classe, si no li pots no són amics en qualitat. I això t'amoïna? No pateixis. Si ens fos cada amic, en una setmana solucionaré el teu problema. Ara, m'has de prometre fer cas per estar que et sembli que et proposaré. Espera que t'ho diguis. Bé, doncs ara, a més, per deixar que totes aquestes persones que m'has dit facin el que vulguis i aniràs a casa i convidaràs a la Caritat i a la Regina a passar un dia a casa teva. Tu estàs super del bolet? Només et falta m'agrada que sobre i t'enviaré de la meva cunyada a casa. Ala, li m'has promès, confia en mi, per favor. No sé per què, però et faré cas. Tallem aquí al llibre vinent i a la mateixa hora. I ja consideraràs com va l'assumpte. Siguem sobre tu, si necessito sobre tu, aquí estaré. Adéu, Félix. Adéu, Gati. Dijous.
muller i els fills, i la sogra, i les seves veïnes estimades. Reconeixeran el nou Aladí i el pobre Aladí sobreviurà? Vegem un altre teatre. Mira, filla, com ja t'he dit abans, trobo molt estranyada l'actitud del teu home. A mi els que som casats ens convida a la teva germà, Regina i a mi a vindre a la vostra casa i fins i tot ens tracta amb educació. No m'ho puc creure. Ho veus, Anna? Ja no t'ho havia dit, el teu home no necessita meves vacances. No, sí, no, si jo també ho trobo estrany. Vol que tota la família estigui junta aquí, al menjador, quan a ell sempre ha fet el dels sorolls i les multituds. I fins i tot li sembla bé que el Joan drecin tot el que vulgui. Germana meva, i si cal interminar? I si tingués una malaltia mortal, a millor se m'ha adaptat del que queda de menys vida de la cosa en família. Sàvia, no diguis aquestes bestieses. Més val que vagis a preparar dinar perquè els nois estan a punt d'arribar. Romania, senyora, però tota la taula. Quantes dones juntes en tan poc espai? Aquí passa alguna cosa, de qui va això? Estan parlant del vostre pare. Li deu passar alguna cosa per tenir de tots aquí i no crear per descobrir. Fins i tot deixa que la Regina estigui clausada davant durant una bona estona. I encara que no fa gaire bona cosa quan surt, no ho preocupa. És veritat, l'altre dia m'hi vaig passar mitja hora i no em va ni dir. Creiem que li ha passat alguna cosa que no ens va dir. Heu notat alguna actitud estranya durant la darrera setmana? A nosaltres l'altre dia ens va deixar veure un concert d'Enrique Iglesias i no ens va dir ni piu. Vam saltar i votar tot el que vam voler. Quina passada! Ahir dimecres es va modificar el vídeo dels fets. S'alveia una mica nerviosa, però va aguantar fins al final. I això que no quadra es posa a les mans de les orelles i en el segon dia, en el segon etapa, aguanta més. Sí. Ara, com? Encara ho veig. Aquesta situació no pot durar gaire. Ara s'aparta de tot l'altre. Ui, sembla que la teràpia no ha funcionat. O potser sí. No serà que el Fèlix volia posar-lo a prova? Que sabés que es belluga per casa seva mentre ell treballa. Tot i així, de moment, l'Alani no està content. I no sé pas cap on desembocarà aquesta història. M'acompanyeu a veure el quaranta? Som-hi. Hola, Dani, què et passa? Estem pensant que la meva gata m'ha fet. Mira, com idees. No sé per què t'he fet cas, no sé per què he vingut, no sé per què m'he fiat de les teves genials idees, no sé per què... Para, que per no saber-ho no ens volem matar. M'agradaria saber quina ha sigut la situació. Potser de muntar-nos a casa? Potser de canviar de mare i prendre un menjador? Està resultant un passeig difícil, no creus? Mira, Fèlix, no estic per gaires, val? La situació és de dir una cosa, dona tu pressa i procura que sigui una mica coherent. No pateixis,
Vicenta, avui acabo de teràpia. Torna a casa i fes fora. A la teva sogra, a la teva veïna i a la teva cunyada. I al teu fill li dius que utilitzis els auriculars que jo li vaig regalar. I a la teva filla li compres una tele petita perquè vegi els concerts de la saleta. Ara sí que parlem amb la Alicia de l'humor. Llavors, a la senyora m'ha dit què fa. Ho sé, tu però que tu no t'has de treure de mà. Ja veuràs el que fas amb ells. Adéu, ara de tu. També cantaven el Sebastià i la Matilde? No sé pas per què no li graten a la barca. En fi, arribem al darrer acte i sembla que les aigües estaran calmades, o no? Esperem que el nostre protagonista pugui gaudir finalment de les seves vacances i alhora conviure feliçment amb la seva família. Estic aquí tranquil. Els meus fills escolten música sense voler-me. Em queden 15 dies de vacances. Escoltem alguna cosa més? Reyet, m'agradaria treure's casa damunt del sofà? Sí, també m'agradaria. Espera un moment, vaig deixar de treure. Ara dic, marxo un moment al súper. No t'ho dic gaire, saps que això estàs fent tu. No pateixis, només serà un moment. Que entengui el que toca que el compri. Tingui per segur que no seré per això. Ja fas bé de no casar-te. Marxo un moment al súper, ves-me a entrar al menjador. Com mani la senyora. Així que a Maria avui, bones notícies. Bones notícies. Una mica de tot, saps? En realitat, l'únic que m'importa és que no puc costar de la resta del meu casament sense que ningú va morir. Fa uns dies no se li podia fer així cap part amb desordre. Ja, ni netejar el plomall. I parlar-li mentre llegia. Jo vull fer el mateix i no content. Aquest home està tocant el bolet. Oh, llarg, dos a llarg. Three.